Hola, què tal? Aquest dimarts ens ha portat alguns canvis de situació en forma de més núvols, sobretot a les comarques interiors. Més núvols i que fins i tot han plorat una miqueta, han deixat anar una mica de pluja d'una forma testimonial, local, puntual, no pas pluja general ni que hagi caigut durant tot el dia. Però, sobretot aquesta tarda, l'atmosfera s'hi ha animat en aquestes comarques interiors. En canvi, quan més cap a la costa, hem vist més estones al sol. I, de fet, és el que passarà el dimecres, que veurem núvols però esfilagarsats, un cel que deixarà com una mena de taranyines. Uns núvols que sí que al matí seran una mica més espessos el dimecres a les comarques interiors d'una altra vegada. I amb aquestes temperatures, que encara són de molta bonança, hi ha moltes espècies vegetals que estan florint, com si fossin en un moment ja de primavera, com per exemple doncs, el bruc d'hivern està florint més d'hora del que toca i a més d'una forma molt ufanosa, cas de l'Empordà, a les olives. Una imatge que ens envia l'Aleix. També hi ha d'altres plantes, com per exemple el romaní, que està florint en una època en la qual no li toca. Un ambient que és molt suau i que, ja diem, encara fa esclatar la natura. De moment, demà al matí, doncs, de fred no en farà, precisament. Només en alguna vall del Pirineu, cas de la Cerdanya. A Puigcerdà despertarem amb 5 graus, però ja és la nevera de Catalunya, és el que toca en aquella banda. També aquest ambient, si de cas més fresquet a l'interior del país, i també molt humit. Despertarem amb núvols baixos, amb boires fins i tot, aquestes boires que s'escamparan per la vall del Segre especialment, també cap a l'interior de Tarragona, en alguns indrets de la Catalunya central. I els núvols, que dèiem abans, més de terrenyina, més esfilagarsats, més prims, més inofensius, es trobaran a la Costa Brava. El vent serà feble, encara amb una mica de tràngol marítim, que avui déu-n'hi-do com ha estat d'alterat, i el que dèiem, aquesta temperatura que serà poc baixa. De pluges, només algunes cap a l'Ebre. I en vista a la tarda, doncs, aquestes pluges de l'Ebre es retiraran, n'apareixerà alguna de local, de fet, algun ruixat poc destacable al Pirineu Lleidatà, però en general, mireu, la tarda del dimecres serà doncs, una mica més oberta, o els núvols, si més no, seran més prims. I això tornarà a fer que la temperatura no variï. Per tant, l'ambient del dimecres a la tarda encara serà molt confortable. Moltes màximes de 20 a 24 graus. I alguns canvis de situació arriben pel que fa a la meteo el divendres. El dijous no. El dijous serà un dia suau i un dia bàsicament tranquil. Però el divendres, sobretot a la tarda, pluges que entraran per les comarques de Ponent. Que vagi bé!